Bona tarda, gràcies per haver vingut. Avui presentem l'exposició Ruixats de Foc. El Centre d'Estudis Vilassecans i el grup de recerca ISOCAC de la URB han estat els promotors i organitzadors de l'exposició Ruixats de Foc, els bombardeigs a les comarques de Tarragona i Terres de l'Ebre. Una mostra amb la que es vol promoure un millor coneixement i una millor comprensió històrica dels bombardejos aeris a la població durant la Guerra Civil i contribuir a la recuperació de la memòria històrica, així com el reconeixement moral de les víctimes d'aquests bombardejos. A l'exposició s'expliquen, a través d'una vintena de plafons, tots els aspectes relacionats amb aquests bombardejos aeris a la població civil. Una tàctica militar que es va implantar per primer cop a la Guerra Civil Espanyola, i que sols entre les comarques tarragonines i ebrenques van provocar unes 1.300 víctimes. S'hi parla de l'aviació i dels avions, de les estratègies i les tàctiques dels atacants i de les que es van prendre les ciutats bombardejades per defensar-se i que han deixat abundant patrimoni material i immaterial com puguin ser els refugis aeris, així com una anàlisi i descripció de les diferents i cadascuna de les comarques estudiades. Aquí els plafons estan estructurats, des d'aquí hi ha les ciutats i les comarques, al fons hi ha el Baix Camp i la ciutat de Reus, que és la que ens implica a nosaltres, que, per cert, hi ha una fotografia molt interessant de la Via Augusta d'aquí d'Hospitalet, de com va quedar després dels bombardejos de l'agost de fa 80 anys. I a la dreta, doncs, tot això que hem parlat de les avions, els defensors, tot, en fi, una cosa més general de les tàctiques que hi van haver. La setmana passada ja l'Alfons, el nostre amic Alfons, va fer una gran conferència i ens va fer un tastet sobre la Guerra Civil, i avui ens presentarà el pròxim conferenciant, que ens farà la defensa de les costes a l'Hospital de l'Infant. Moltes gràcies. Bueno, bona tarda. En nom del Centre d'Estudis de l'Hospitalet us donem les gràcies a tots vosaltres per acompanyar-nos aquí amb aquesta segona xerrada que organitzem des del centre sobre la Guerra Civil Espanyola, no? Avui ens acompanya l'Adrià Cabezas, que és un jove historiador del Penedès, ell és de Vilanova i la Geltrú, i és un apassionat d'aquesta època històrica, no? Ell avui ens parlarà sobre la defensa de costa de l'Hospitalet, com es va defensar la costa de l'Hospitalet durant la Guerra Civil Espanyola, no? A totes les poblacions costaneres, la defensa de la costa va esdevenir, especialment durant el primer terç, va esdevenir una feina de màxima prioritat, sobretot per intentar repel·lir qualsevol tipus de bombardeig naval o tentativa de desembarcament per part de les tropes franquistes. Ja vam comentar l'altre dia que Franco, les tropes franquistes les teníem ubicades aquí molt a prop, la teníem a Mallorca i el perill era imminent, no? Per aquest motiu, al llarg de tota la costa catalana, especialment, es va construir tot tipus d'emplaçaments artillers, bàsicament, i nombroses posicions com a trinxeres, búnquers, casamates, tot tipus de construccions militars, no? Però especialment dins de totes les construccions que es van fer a Catalunya van destacar especialment les que es van construir a l'Hospitalet de l'Infant, no? Aquesta població veritablement seria l'única de Catalunya on les tropes franquistes van planificar un desembarcament. I l'amic Adrià, una de les magnífiques que ha fet ha sigut de descobrir tot aquest dossier que va trobar a l'arxiu d'Àvila, on trobava una quantitat de documentació fantàstica que ens presentarà avui, no? Ara presentarem, farem un petit, parlarem d'ell, farem el seu currículum. Té una dilatada experiència amb el tema, ha escrit llibres, ha col·laborat en documentals, ha fet rutes, és autor del llibre La Guerra Civil a Vilanova i la Geltrú, i aspectes militars, que va publicar l'any 2009. És coautor del llibre
el PND sota les bombes, que el va fer amb Arnavà, Iñiguez i alguns... Sí, els que han fet aquesta exposició i persones que tenen una gran experiència les que compta ell, no? També l'any 2007 va publicar el llibre per l'autoritat portuària, el Port de Tarragona, que es deia La defensa de la costa de Tarragona a la província de Tarragona durant la Guerra Civil Espanyola, no? Va ser assessor documental del documental La memòria retrobada i els últims dies de la Guerra Civil al Penedès. També és creador, és una persona molt activa, creador de la Ruta de la Memòria, Ruta de la Defensa de la Costa, i assessor de les rutes del Front i del Vesper de la Gloriosa al tot el Penedès, que és la seva terra, no? La seva tesi doctoral és la defensa de costa de Catalunya durant la Guerra Civil. Ha publicat diferents articles, alguns dels bombardeigs del Penedès, el diari El Punt, el bombardeig de Vilanova i la Geltrú, el periódico de Vilanova. És assessor històric també de l'article La guerra civil a Sitges i un especialment que probablement el que més difusió va tenir va ser el desembarcament de Catalunya durant la guerra civil a la revista Sapiens. Bé, simplement ja us deixo amb l'amic Adrià i espero que avui ens farà una magnífica presentació. Ah, sí, bueno, volem aprofitar, ja que estem aquí, si no passa res, el dia 13 presentarem conjuntament un llibre magnífic que publica l'Ajuntament de Vandellòs, amb el que ell és el coordinador i el cap principal del llibre, amb el que hem col·laborat algunes persones d'aquí, el Jordi Soler i el Joel Amell, entre tots hem fet un llibre amb molt de carinyo per poder reflexar i plasmar una miqueta tota aquesta feina que portem de molts anys. És un llibre molt gràfic, però jo crec que us agradarà. Gràcies. Bona tarda a tothom. Bueno, m'ha deixat també ara l'Alfons que no sé què dir ara, o sigui, ara m'ha quedat una mica així, m'ha recordat coses que he fet que ni me recordava, o sigui, que està molt bé. Bueno, primer de tot, gràcies al Centre d'Estudis de l'Hospitalet per haver-me convidat a fer aquesta xerrada i sobretot a tots vosaltres per haver vingut avui un dia una mica plujós de fred que no acompanya per estar en aquest tipus d'actes, no? Però bueno, que en un principi doncs, bueno, intentarem fer-ho el més amb possible. Com ha dit l'Alfons, la meva tesi doctoral sí que va ser la defensa de costa de Catalunya durant la Guerra Civil i gràcies a aquest estudi és com vaig poder trobar diferents documentació que fins ara no s'havia publicat mai, com en aquest cas el tema del desembarcament aquí a l'Hospitalet, bueno, el projecte que després ja passaré a explicar una mica millor, no? Simplement la presentació que ets volia explicar una mica és estructurar com va ser la defensa de costa a tota Catalunya i especialment aquí. Llavors començarem a fer una mica de memòria, mai millor dit, no? Doncs, a base de les diferents imatges que aniré posant. En aquest cas, la primera de totes és ben sabuda, no? Aquesta seria la situació de la península Ibèrica i les illes el 18 de juliol de 1936, l'data que és quan comença la Guerra Civil, no? Com veieu, doncs, la zona més industrialitzada, com seria el nord, Catalunya, Madrid, València, és la que queda en mans de la República. La part menys industrialitzada en aquest cas és la que queda en mans dels franquistes, no? Però igual que les Illes Balears. Això sí que és molt important, després ja ho veurem, perquè Mallorca esdevindrà una mena de portaavions ancorat al mig del Mediterrani, on els avions i vaixells, en aquest cas en servei dels franquistes, però sobretot els avions, serà la seva base aeronaval i tota aquesta posició que teniu aquí, que és sobretot de tots els bombardeigs, sense Mallorca hauria estat impossible. És molt important fer-se una idea del que va passar, del que va ser Mallorca, no? Bé, doncs, en un primer terme, quan comença la guerra aquí a Catalunya, no triomfa la sublevació militar. Sí que triomfa, per exemple, a Mataró. Triomfa en alguns llocs, però
però no triomfar a Barcelona, Catalunya sencera queda sota el govern legítim de la República. No? I des del primer moment comencen a organitzar-se les columnes de milicians que aniran a lluitar al front d'Aragó. Aquest plànol, per exemple, aquest mapa ja és molt eloqüent, en el qual, si us podeu fixar, doncs, que des de Barcelona, però també des de València, van a lluitar, intentar recuperar les tres capitals de província de l'Aragó. Cal a dir que solament ho aconseguiran a Teruel a finals del 37, principis del 38, i seran tres setmanes només. O sigui, però sempre el front de Catalunya sempre estarà a l'Aragó. I serà aquí fins a principis de març del 38, quan es trencarà el front i serà ocupada Lleida el 3 d'abril del 38 també. No? Però bueno, vull dir que en principi tota la guerra serà en aquest front i serà el front més important per Catalunya. Deixant de banda el tema de la costa, com podeu veure ja a continuació. El que parlàvem de l'operació, bueno, i a les Illes Balears, doncs sí que és cert que cap a principis d'agost de 1936 sí que es fa una operació per intentar recuperar les Illes Balears, totes excepte Menorca. Menorca sí que havia quedat en mans de la República. De fet, Menorca encara quedarà més temps que Catalunya en mans de la República. Es rendirà ja cap a mitjans de febrer, o sigui, del 39, o sigui, cap al final. Però Mallorca, Eivissa, bueno, i sense parlar ja de Formentera, i aquestes illes sí que quedaran en mans de la sublevació i per part republicana s'intentarà fer un desembarcament a la part oriental de l'illa de Mallorca. Primerament s'hauran aconseguit, no sé si, és que, bueno, si no ho veieu bé m'ho dieu perquè no sé si des d'aquí ho veieu bé, però bueno, a veure, Eivissa sí que aconseguiran i Formentera l'aconseguiran per la República en aquesta operació a principis d'agost, cap al 7-8 d'agost ja cau en, bueno, és per mans de la República. En canvi Mallorca només podran establir un petit front en aquesta banda d'aquí, la part més oriental. Després d'estar durant diverses setmanes, durant diverses setmanes, aquí el 3 de setembre hauran d'evacuar l'illa de Mallorca les tropes republicanes. I Mallorca, Eivissa, Formentera, excepte Menorca, continuarà en mans dels franquistes. Torno a dir, jo amb la tesi el que vaig acabar desenvolupant, la meva conclusió final va ser que sense Mallorca, o sigui, és el que explicava en principi, no? Que sense Mallorca l'exèrcit franquista, jo vaig plantejar que potser no sé si hagués guanyat la guerra, però l'hagués tingut molt més difícil. Primer, perquè des d'aquí també controlaven tot el tema del tràfic marítim. Tot el tràfic marítim que entrava a les costes republicanes, doncs des d'aquí, amb els, sobretot l'ajuda italiana, submarins italians, els vaixells de superfície italians, inclús alemanys, controlaven i feien una barrera al que era al tot el Mediterrani. No? Llavors i després la base aquesta que deien d'aeronaval, no? Des de Mallorca és on es llancen tot els temes de tot els bombardeig aèrics contra no solament Catalunya, sinó també el Llevant, o sigui tota la zona de València. Llavors Mallorca és fonamental, no? En aquest cas. Tot canvia a la costa, ja hem vist que el front està a l'Aragó, tots els milicians, totes les primeres forces milicians van a lluitar a l'Aragó, inclús soldats que queden lleials a la República continuen també des de Catalunya van a lluitar a l'Aragó, però tot canvia el 30 d'octubre del 1936, quan el vaixell el corer franquista Canàries fa un bombardeig de tanteig, perquè a les seves memòries l'almirante Francisco Moreno, que és el, bueno, el cantant aquest, el Pablo Alborán, aquest és el, doncs, és el seu besavi, el que era el del, bueno, és el,
va ser primer marquès d'Alborán també després. Franco li va atorgar el marquesado de Alborán, per a que per això, però és una petita anècdota només, però el tema està que ell era el capità i diu que intenten, bueno, per veure què passa, fan un canoneig a la badia de Roses. Provoquen l'enfonsament d'un guardapesques, de Marinero Canté, que després el reflotaran i estarà per aquí per la costa de Tarragona. Doncs això serà, aquest canoneig serà, bueno, l'alarma a tota la costa catalana. Començaran, tots els pobles de la costa catalana començaran a fortificar-se, començaran a enviar, si anaven milicians cap a l'Aragó, al lloc d'anar a l'Aragó, vindran aquí a reforçar la costa. I això és un moviment tàctic molt bo pels franquistes, perquè moltes unitats o molts efectius que havien d'anar cap a l'Aragó, ara es desplacen cap aquí, o sigui, deixant l'Aragó sense, per exemple, doncs, els reforços que podien tindre, no? Inclús d'armament. O sigui, es faran moltes bateries d'artilleria, es faran construccions, moltíssimes construccions de nius de metralladora, etc. No? Llavors, és molt curiós que d'un tanteig que fa un creuer, d'un bombardeig sense, bueno, per provar a veure què passa, doncs passarà tot això d'aquí. I d'aquí té sentit el tema de la defensa de la costa, no? Perquè en aquesta data, si us fixeu, abans estàvem parlant de que era l'agost. L'agost del 36, és el mateix any, però a l'agost, entre l'agost i el setembre, es fa l'operació aquesta dels republicans a Mallorca. Doncs ara què passa? Ara el que passarà és que justament el que els republicans diran, nosaltres vam fer un desembarcament molt fàcil a Mallorca. No vam topar amb defenses, vam poder conquerir o ocupar o no, recuperar l'illa d'Eivissa, de Formentera, sense pràcticament sense un tret. A Mallorca sí que van tindre combat, però van poder fer tant el desembarcament com el reembarcament ho van fer molt fàcil, però ara canvien les tornes, no? I ara és la por que tenen totes les poblacions costaneres davant d'una possible operació de desembarcament de tropes franquistes a qualsevol punt del litoral. I per això comença la fortificació de la costa. Clar, per la defensa, d'aquesta defensa que s'ha de fer de la costa, s'ha de fer dels tres àmbits. O sigui, no només es fortifica el litoral, que seria la defensa de la costa des de terra, no, sinó també des del mar i també des de l'aire. O sigui, s'ha de vigilar tot. I per això s'han de destinar molts recursos, molts efectius a fer... estem parlant de 699 quilòmetres, tota la costa catalana és el que hi ha. Llavors s'ha de gestionar molt bé i s'ha d'optimitzar tots els recursos que puguin. Dintre d'aquesta defensa de la costa des de terra tenim, bueno, doncs tenim diversos elements, no? El primer de tot és com s'organitza aquesta defensa i després tots els elements que hauran d'intervenir, com per exemple doncs, serà les pròpies forces de defensa, que seran entre els milicians al principi, els carabiners, les forces de l'exèrcit, etc. Els observatoris, molt important, perquè han d'anar vigilant tots els moviments de vaixells, d'avions que puguin intentar atacar la costa. El servei d'il·luminació també és un curiós, perquè no és molt abundant, però també de nit també s'ha de vigilar igual, inclús encara més, si de cas. No? I després aquests dos seran els factors claus a la defensa de la costa, perquè seran els emplaçaments artillers, que ja veurem que aquí a l'Hospitalet no va tenir un, sinó dos, els dos estaven al Coll de Balaguer, i les construccions defensives, també importants en aquest municipi, perquè també es van construir força nius de metralladora, que bueno, encara queden els de Caladoques, estan una mica així ja, que estan a punt ja un de mig caure, però bueno, encara aguanta. Dintre de l'organització de defensa a la costa, doncs a Catalunya, es fa l'agrupació nord de defensa de costes, que seria la zona de Catalunya, i divideixen dividida en diversos sectors, que és un per província, sector número 4, Tarragona, sector número 5, Barcelona, sector número 6, Girona. Llavors, aquí serà on es fortificarà més el litoral, sobretot aquesta banda d'aquí, que és la Badia de Roses, el Cap de Creus, perquè un dels punts més
fàcils per fer un desembarcament és la Badia de Roses, perquè és molt ampla, té un, bueno, és un lloc molt, molt, molt més fàcil. A més, està molt a prop de la frontera francesa i podia tallar tot el que seria doncs, l'entrada de material que de guerra o d'efectius que podien entrar-hi quan estava oberta la frontera francesa, perquè els francesos no sempre van tenir oberta la seva frontera. No? Llavors, aquest serà un sector que serà sobretot molt, molt defensat. Tarragona, en canvi, un altre punt també possible d'un desembarcament seria Barcelona, tant pel Llobregat i pel Besòs, però al ser la capital està millor defensada, i si no, per aquí, els Alfacs. Seria el que seria la desembocadura de l'Ebre. Aquests són els tres principals sectors de possibles desembarcaments de tropes franquistes. No? Vale, bueno, això és el que comentaven, doncs el sector, això és, bueno, no he agafat el Tarragona precisament perquè es veia molt malament, la fotocòpia que em van passar no era gaire bona, però bueno, és més que tot perquè veieu aquí el que hi ha, és tots aquests símbols, aquest d'aquí per exemple és que n'hi ha un destacament de carabiners, aquest d'artilleria, aquí un observatori, o sigui, cada ciutat costanera té diversos elements que defensaven la costa. Bueno, aquest és el del far, o sigui, i si us fixeu, tota aquesta zona d'aquí està plegada, però continuem per aquí, aquí ja n'hi ha menys poblacions, però igual, no? I és el mateix. No? A Tarragona continuaríem i seríem igual, o sigui que he de pensar una mica en tots els efectius que s'estan destinant a la costa i que no estan al front de l'Aragó, que és on estaven els combats més immediats, no? En un primer moment doncs, són els milicians. El que passa és que el tema dels milicians, quan van a la costa, bueno, li diuen a vegades els enxufados, perquè es queden aquí i no estan anant al front a lluitar. I a vegades passava que bueno, si un coneixia tal, podia evadir una mica el tema del front i poder estar i dormir fins i tot pràcticament a la seva casa. No? El que passa és que el que seria el sector des de Salou fins a Sant Carles de la Ràpita va passar una cosa curiosa, perquè n'hi havia 2.000 milicians que eren tots de la zona del Bages, de Manresa i tots els pobles del voltant, que anaven a lluitar al front de l'Aragó. Bueno, això va ser a 19 de setembre del 36, ara que me'n recordo. I bueno, la cosa està en que ells van, es fiquen en camions, en trens i tenen la destinació d'anar al front d'Aragó. Però al final el seu comandament diu no cap a la costa. Llavors van estar fins a finals de 36, principis del 37, aquí a la costa, i, bueno, i a les seves algunes memòries que n'hi ha, diu que vivien molt bé, que estaven molt bé, però després sí que van haver d'anar a lluitar i van haver de reforçar la columna Macià Companys, que estava al nord de Terol. O sigui que van passar, però en aquest primer moment, o sigui, qui fa aquesta defensa són els milicians de la costa, juntament amb el que seria el cos de carabiners, que eren els que són els que vigilaven les fronteres, els ports, etc. No? És un cos, aquest cos és abans de la Guàrdia Civil, el que passa és que com queda el 80%, 75-80% queda lleial a la República. Què passa? Que com el Franco, el guanyar la guerra, doncs suprimeix aquest cos. A l'any 40 el suprimeix i l'integra dintre de la Guàrdia Civil. Però és un cos que és anterior. Sembla que la Guàrdia Civil la van fundar el 1844, el cos de carabiners va ser el 1837, si no recordo malament. Potser estic equivocat, no recordo ben bé de la data aquesta, però sí que l'any 40 aquest cos el fusiona amb la Guàrdia Civil. Aquí a l'Hospital de l'Infant, precisament, al mitjans del 37, n'hi havia pocs efectius per vigilar tota la costa que n'hi havia entre tot el que seria el Coll de Balaguer i l'Hospital de l'Infant. N'hi havia un tinent, un sergent, 5 caporals i 2 carabiners de segona, o sigui, 9 persones, 9 soldats, molt pocs, però la seva feina era, normalment sempre el que feien era anar en parella i anar per trams de costa caminant i observant el litoral. No? Posteriorment, bueno, cal dir que eren de la comandància de Tarragona, pertanyien a la segona companyia, primera secció. Ho he repassat abans de venir perquè jo això no me'n recordo de cada poble i cada situació, no? però era així el que venia els papers. I el problema és que la comandància de Tarragona era la que menys efectius tenia.
perquè és el que dèiem, de que sempre s'intentava mirar el perill que vingués pel nord de Catalunya, no per aquí, no? Però igualment bueno, quedava una mica desprotegida, no? En aquest cas. Després en tenim els que serien les pròpies forces de l'Exèrcit Popular de la República, una vegada es crea i es va substituint poc a poc als milicians i a les columnes aquestes de milicians. En aquest sector, bueno, es creen uns destacaments que eren d'uns 200 soldats amb metralladores i tal. El tema està que quan es construeixen els nius de metralladora, com un s'imagina a la pel·lícula del Salvar el soldat Ryan i coses d'aquestes, en un niu de metralladores allà, aquell disparant, aquí a tota Catalunya el que passa és que no té res a veure això, o sigui, cap niu de metralladores tenia la metralladora allà posada, no, les armes no estaven allà, les armes les tenien bé els carabiners a la seva caserna, una o dues metralladores, i si no, els que detenien veritablement eren aquests destacaments que es creen a Catalunya 6 destacaments de costes, són 219 homes que tenen 16 metralladores i 105 fusells. I aquests són els que s'organitzen quan, per exemple, en aquest cas, tenim que el destacament de costes més bueno, estava a Salou i a Amposta. Què passava? Doncs si hi havia un atac o es preveia un atac, primer estaven els carabiners, que són els que vigilen si poden desembarcar. Donen l'alarma i ràpidament un destacament de costes, que era molt bueno, mòbil, en aquest cas anaven camions i anaven molt ràpidament al lloc on podia ser atacat. I llavors és el que dèiem, no? Són aquests destacaments de coses que són els que van al lloc per fer front a l'atac en aquest cas, no? Ja et dic que a Catalunya n'hi havia 6, a València n'hi havia altres 6. No sé què he tocat. Ja està, vale. Vale. Doncs, bé, per una altra banda estava el tema de que és molt important el que deia, no? S'ha de donar l'alarma, doncs qui ho ha de fer? Doncs han d'existir una mena, tota una sèrie d'observatoris. A tota Catalunya existeixen moltíssims observatoris. Pràcticament cada població té el seu observatori, tant d'artilleria, de defensa contra avions, etc. No? Un observatori, per exemple, bueno, aquestes són les normes que havia de seguir un sentinela, no? Com diu. Ha de mirar a veure què té aquí davant, qui està a la seva a una banda i a l'altra, i després intentar donar l'alarma al que quedi darrere. No? Això és el butlletí de com havia de ser les normes que havia de continuar un sentinela d'aquestos en el seu puesto. No? Però el curiós del tema, no es llegirà perquè no es veu, però és simplement perquè veieu que això és un butlletí que feien cada dia tots els puestos que n'hi havia, o tots els llocs on hi havia un lloc d'aquests d'observatori, en aquest cas és artilleria de costa, doncs aquí et posa el lloc, anirem aquí, que aquí sí que el veig una mica millor, això és el Salou, el Cabo Salou, posa aquí, i aquí posa que a les 8 i 7 del matí passa velero con dos palos, direcció sud-oeste, i aquí a les 7 i quart així passen 5 avions lleials. O sigui, aquí anotaven tots els moviments de vaixells i aquí entran tots els moviments d'avions amb les hores. O sigui, tenien controlat tota l'estona, clar, això pensem que són 24 hores tots els dies i estava sempre un sentinela d'aquestos, no?, fent guàrdia, observant el litoral tota l'estona i si veia alguna cosa, anotar-la. Si és un enemic, donar l'alarma. I així tenien anotat tot. O sigui, i saben, en aquest cas, quan passa un vaixell, un avió, clar, s'han de prevenir els atacs. Aquest és un cas curiós, perquè aquest és un observatori que teniu aquí a Coll de Balaguer, tot i que aquest no és de costa, però perquè veieu una mica doncs, que no sempre... bueno, aquest és més com de... Jo crec que... És, bueno, en aquest cas és curiós perquè està mirant una carretera, que la corba de la carretera i tal, no? Però bueno, és més que tot perquè veieu com podia ser una mena d'observatori. Els observatoris d'artilleria són més grans, però eren de l'estil. Un observatori d'artilleria és potser el triple de gran
també d'aquesta forma i amb aquesta espitllera que veieu aquí per observar, doncs d'aquí fins aquí, no? El més gran i una mica d'aquí més també més ample, però eren d'aquest tipus, aquest perquè és diferent, no? És d'aquí de les que fan després els presoners aquí al Coll de Balaguer, però bueno, més que tot és que no tinc cap fotografia del de Costa, però sí que he trobat el plànol, per exemple, de la bateria de Palamós on està l'observatori i és molt semblant. Bueno, el que dèiem abans també del servei d'il·luminació, que també és important, clar, s'ha d'observar de nit. Però aquí podeu veure l'exemple que comentava de com està tota aquesta zona ben protegida o més protegida, més defensada o més vigilada i aquí en canvi no tant. Aquesta és la situació de projectors el 25 de juliol del 38. A tota la província de Tarragona només n'hi ha dos, però són dos mòbils, o sigui, van en camions. Llavors, van tota l'estona movent-se en la província per poder cercar si hi ha cap problema, cap vaixell, cap avió que pot tenir. No? En canvi, on soc jo? Van aprofitar el far, ja que estava, van aprofitar el far. Així ja ho tenien, no? Però després igual, aquí el far de Montjuïc, aquí tenen un reflector de la bateria de Montgat, etc. El Maresme, per exemple, també són camions. Aquí que la costa és diferent i hi ha molts penya-segats i la Costa Brava també mòbil, no? I aquí la Vall de Roses, com deien abans. O sigui... Però bueno, és més que tot perquè veieu com aquí a Tarragona doncs, n'hi ha sempre una... Bueno, a la província de Tarragona n'hi ha una mica menys d'efectiu sempre. L'altre factor molt important en aquest cas és l'artilleria de costa. L'artilleria de costa serà també fonamental per poder fer front davant dels possibles atacs de vaixells de franquistes. No? Aquesta és l'organització, no fa falta, o sigui, no es veu, aquesta és el sector Tarragona. Si busqueu Hospital de l'Infant, Vandellós, Coll de Balaguer, no trobareu, perquè aquesta és una reorganització que es fa a principis del 38 i aquí no està, però sí que aquí està una bateria, per exemple, a Tamarit, a Punta del Miracle, a Tarragona, a Martinenca, Alcanar, i aquesta d'aquí em sembla que és la de Salou. Sí. O sigui, i després està aquesta d'aquí, el 31, que és la que està d'aquí a l'Ametlla de Mar. Vull dir que el que faran serà artillar tota la costa catalana amb un munt, però un munt d'emplaçaments artillers, que és curiós perquè va vindre un oficial anglès a mitjans del 37 i diu, mai he vist uns emplaçaments artillers tan moderns per uns canons tan vells. Resulta que agafen el problema del material, no n'hi ha, i resulta que agafen fins i tot canons que estaven al museu, canons de museu, i hi ha un... comenten que van agafar uns canons que estaven al despatx d'un coronel, que els tenia allà i els van ficar, vinga, cap a la costa. I era més per... Això era més una mica per tranquil·litzar la població que no per tir efectiu. O sigui, de fet, la bateria de Calafell van fer un emplaçament molt bo, de quatre pous, amb cuines, amb barracons, de tot, però la primera vegada que va tirar no va arribar ni a l'aigua. Llavors el projectil va acabar a la sorra, a la platja. Llavors la gent es va espantar tant que van dir, millor preferir no tenir res a tenir això. I això passarà, però més sovint. O sigui, a Badalona, per exemple, també van fer una bateria i es va espantar més la gent a l'escoltar les caonades que es pensaven que estaven bombardejant sobre ells. I bueno, no era així, no? Però el cas és que s'utilitza molt de material, però molt de material que és vell. És una mica... Bueno, aquests són els plànols. Aquest cas, mira, aquest és curiós, perquè aquest canó és del 1898. Són canons de la guerra hispanoamericana, d'aquestes quan de Cuba, Filipines i Puerto Rico, doncs, que perd Espanya a favor dels americans, doncs són canons d'aquest tipus. De fet, si aneu al castell de Montjuïc, als afores del castell de Montjuïc, n'hi ha quatre peces que estan ficades aquí. Ai, un altre cop, no domino la tecnologia. Que estan emplaçades així,
són els que estan fora, no els que estan dintre. Dintre ja són menys moderns, són de l'any 1923, però aquestes són els que estan fora i ja deia que això no, moltes vegades ni disparava, no tenien projectils o bueno, feien el que podien. No? I davant dels creuers franquistes, els creuers franquistes, per exemple, tenien una capacitat, els canons de 21 quilòmetres d'abast, els de 201 mil·límetres. Aquests arriben a 6-7 quilòmetres, vull dir que no podien fer molta cosa, no, la veritat. Però aquest curiosament, a una relació de peces que es fa el 15 de març del 37, aquest estava aquí a Coll de Balaguer. O sigui, hi havia quatre peces que eren d'aquest tipus. En aquestes dates és quan hi ha més peces a tot el litoral català i són 132, sembla que és 132, 130. Són 130 peces d'artilleria que, vale, que no dispararan molt bé, no? Però és el mateix que estic dient, no? Que no s'estaran utilitzant al front de l'Aragó, sinó estaran aquí emplaçades a intentar defensar un hipotètic desembarcament de tropes que, o atac, per repel·lir qualsevol atac. No? Bueno, són esquemes de, això són un parell d'esquemes de, del que serien els canons aquests. Bueno, és el mateix, perquè veieu una mica que sembla una mica... Bueno, ja es veu amb ells, o sigui, ja veient l'esquema ja es veu una cosa que ja... N'hi ha alguns canons, hi ha alguns canons que són de la Tercera Guerra Carlista, són del 1875, i els emplacen aquí a defensar la costa, o sigui, perquè veieu, és una mica la idea, no? Però, i aquest, per exemple, aquest l'obús de 210, aquest és semblant, és més petitet del que està a Castell de Montlluïc. A Castell de Montlluïc són de 305, aquest és de 210, però bueno, ja veieu, doncs. Per exemple, aquest és el de 150, el que he dit abans que va estar aquí a Coll de Balaguer també. Doncs aquest és el que estava aquesta fotografia és de la bateria de Palamós una vegada que els franquistes van entrar-hi. Bueno, no van poder ni neutralitzar ni replegar-lo cap a la frontera francesa, ni el van deixar tal qual allà. Aquesta fotografia és de, bueno, de febrer del 30, no, de principis. I aquest és una peça de 80 o 90 mil·límetres, ara no sé. Però aquest es faran un tipus de peces de pues aquestes són peces d'artilleria que no serveixen per costes. Ja veieu que són molt petits, molt més petits que aquests. Aquests, per exemple, l'11 de març, totes les peces que n'hi havia a la costa les agafen i se les porten a l'Aragó. Perquè justament l'exèrcit franquista, el 9 de març, comença l'ofensiva, trenca el front de l'Aragó, llavors el que faran serà, si n'hi havia 130 peces a Catalunya, no queden ni la meitat. Agafaran totes aquestes peces petites, les que puguin, i les emplacen cap a l'Aragó. Algunes inclús acabaran lluitant a l'Ebre, que em sembla que és la bateria d'Alcanar. Acabaran lluitant a l'Ebre, però bueno, acabaran totes. Aquestes no tornarà cap ni una d'aquestes. Aquestes moriran al front, com podien dir. I bueno, ja entrem una mica més aquí al tema aquí. Aquest seria el plànol de... Aquest plànol és d'Àvila, i aquest és a la bateria nord de Coll de Balaguer, que actualment es pot visitar, es pot anar a veure-la. No es va acabar, són tres emplaçaments i la caseta, però ja dic que no es va acabar. O sigui, normalment les bateries solien tenir quatre, perquè eren dos peces, i entremig normalment sempre anava un polvorí. Aquí en aquest cas no es va acabar. Aquesta en principi havia de defensar, havia de mirar cap a Salou. En Salou hi havia una altra, doncs, la zona de Cambrils i Montroig, doncs aquesta havia de defensar cap allà. Aquesta és la plimetria que ha fet en Joel Amella, l'altre company del que vam parlar davant del llibre també, junt amb el Jordi i l'Alfons. I bueno, aquesta és la plimetria, que ja veieu, això és el que és actualment, no? I aquí no es veurà molt bé, tan nuvolat com el dia d'avui, però bueno, aquí veieu doncs, el forat que ha quedat, no? Són els cercles aquests on anirien les peces, per aquí en principi seria el camí que aniria cap a les peces, però aquí no es va fer els polvorins, que normalment sempre tenen. No? Hi ha un parell de fotografies només, aquí en tenia una altra, aquesta és la del mig, o sigui, una, i la que he vist abans seria l'altra que estaria aquí. I la caseta aquí darrere, que la veureu, bueno, aquí comença a intuir-se, aquesta és l'altra, aquesta és la caseta, que em sembla que continua vivint allà, no? Sí.
Bueno, mira, així ho té vigilat i no té grafitis ni té històries, com passa a molts puestos. Però bueno, sí. Aquí encara es pot veure l'inscripció, que hi ha una inscripció que posa 1937. Encara es pot veure allà. L'altra bateria, aquesta és més important, la bateria sud de Coll de Balaguer. Aquest és el plànol també original d'Àvila. Bueno, és el passadís central, el túnel, amb les galeries, i aquí és on anirien les peces, cadascuna d'elles. La planimetria actual seria això, molt semblant al plànol actual. Sí que aquesta sí que es va acabar, i inclús es va fer alguna reforma a finals del 37, que una reforma que era costosa, em sembla que eren unes... No recordo bé, però si eren 80.000 pessetes de l'època o així, o sigui que déu-n'hi-do. I aquest és el 3D també que ha fet el Joel, que està molt bé perquè així permet veure una mica doncs, les seccions de les diferents pous de peça. No? Podem veure, si voleu, algunes fotografies, suposo que ja la coneixereu de sobres, però bueno, sempre per refrescar una mica la memòria, aquest seria l'emplaçament. Molt bé situat, damunt es veu tot, aquesta sí que mira cap al sud, que també creua focs amb la de l'Ametlla de Mar. Aquí l'entrada, no es veu molt bé, l'entrada, que estaria per aquí. Després aquí es podia ficar la peça i es podia ficar barbeta, que si surti per aquí i podia disparar, i si qualsevol problema de bombardeig aeri, doncs fica-la a dintre, ja veieu que l'formiu aquí és abundant. I el mateix, les vistes que es té des d'aquí dintre. Bueno, per l'altra banda, doncs, també molt important, que és el que deia abans, són les construccions defensives, no? Són tots els temes dels nius de metralladora que es fan, les trinxeres en un principi, etc. No? Aquest és un perfil de trinxera, i explica doncs, bueno, doncs com, bueno, que dona fins i tot les mesures i tal, no? I aquí teniu un cartell de, bueno, convidant que s'alisti la gent als batallons de fortificació. En aquest cas, per exemple, a la Comandància d'Obres de Tarragona va fer uns prototips de nius de metralladora que són molt semblants, bueno, de fet són molt semblants als que n'hi ha, els que estan ara mateix, actualment que queda, a Alcanar, a Vilanova i el Tru i a Mataró, són els mateixos. I és, seguint aquest tipus d'esquema, és un niu, aquí teniu l'entrada, i entraves aquí al sector on posaves la metralladora amb tres troneres o tres espitlleres, com per poder disparar en tres direccions diferents o observar també, no? Normalment sempre portaven moltes vegades una trinxera al costat, un refugi, depèn. No? Construir un niu de metralladores d'aquest tipus, 42.000 pessetes de l'època. Si fos un doble, no sé si ho heu vist abans, que posava tipus A, aquest, el projecte de nido per a una metralladora, aquest seria el projecte de tipus 2, tipus B, aquest era una mica més, però 10.000 pessetes més o menys, sense comptar el camuflatge. O sigui, si fent números i si multipliquem una mitjana de 50.000 pessetes de l'època, que havia de ser bastant, perquè el sou que cobraven els milicians, que era d'un treballador qualificat, era 10 pessetes al dia. Llavors, si fent números, si multipliquem els 50.000 pessetes per 450 nius, o 500 gairebé que van fer, són és una despesa enorme per unes fortificacions que mai després es van utilitzar. I estem parlant d'uns diners que no es van destinar a una altra cosa, que com podia ser cap al front, com estic dient tota la zona del front d'Aragó, però podia ser per una altra banda, no? Doncs bueno, aquest seria el de dos tipus, bueno, aquests són dos nius amb el passadís central per comunicar-se i inclús per refugi, una entrada i aquí refugi, no? I el mateix, són del mateix tipus, més o menys, més petitets, però del mateix. No surten molt bé, però vaig poder aconseguir els plànols dels nius de metralladora que estaven aquí a tota la
costa de l'Hospitalet de l'Infant. No? Llavors aquí parla del port i aquests són els projectes que van fer els republicans. Perquè després pel tema d'espionatge sí que trobem molta informació també, però moltes vegades no és verídica. En aquest cas, el port diu que n'hi havia... Aquests serien els nius, sempre que veieu aquesta, això és el niu, aquí són dos, i després això serien els refugis. Fixeu sempre darrere d'un d'ells i un al mig. I la trinxera que posa aquí és de 400 metres. Una trinxera que unia els dos i encara continuava. No? Després, aquí, per exemple, és que el problema és que està... posa tota l'estona a Cantilado Coll de Balaguer. Tota l'estona està posant això... Bueno, en total es van construir... És difícil quantificar perquè, tot i que no queda, no hi ha molta informació, i sobretot en aquesta banda d'aquí és més complicada, però en base d'anar agafant un informe o l'altre, a vegades es confonen el que hi ha a Costa i el que hi ha a Coll de Balaguer, les fortificacions que es fan després, llavors barrien informació. Més o menys tenim una dotzena de nius que es van construir a tot el litoral de l'Hospital de l'Infant, però va per aquí. Aquí igual, aquí teniu dos, el refugi al mig i trinxera, aquesta, tot això d'aquí, a vegades també és un camí cobert, bueno, o directament doncs, bueno, un camí de comunicació petitet. No? En aquest cas igual, no? Tenim aquí el mateix. Igual, però aquí per exemple és diferent, són com tres nius i el refugi i aquí les trinxeres estan darrere. Sembla l'illot del Tor. Exactament. Però, si us fixeu, teniu trinxeres una banda i banda i després us podia fer com un camí per passar. Aquí igual, cantilats del Coll de Balaguer, amb trinxera i niu, un niu petit, més petitet. Aquest és un niu doble que veiem abans i refugi. Això és... Aquí ja canvia i posa estació de Vandellós, o sigui, això és la, bueno, ara mateix, clar, la nuclear, doncs no, però és just davant de la nuclear, doncs dos trinxeres de 40 metres i un niu doble de refugi bueno, està mal escrit que posa Almandrava, bueno, la platja de l'Almandrava, el mateix, un niu doble, trinxera, bueno, pràcticament sempre és el mateix tipus de construcció, és sempre protegint. Clar, pensar que normalment es feia un niu cada quilòmetre 1.200 metres, perquè una metralladora d'aquesta època feia un tir efectiu de 400-500 metres. Llavors, si tu feies un niu a un quilòmetre de l'altre, ja et cobria aquesta, bueno, tot aquest sector. Què passa? Doncs que en aquest cas, per exemple, tu podies fer un que miri cap a una banda i un altre cap a una altra, no? Així ja tens cobert més espai. Però normalment sempre es feien el mateix. I si veieu un plànol de les defenses aquestes que es construeixen a tot el litoral català, sempre aneu després amb el Google Earth mirant i sempre anirà pràcticament la mateixa distància d'una a l'altra. És gairebé sempre el mateix. L'últim, em sembla que és aquest, és la punta de Calafat i el mateix. Estem parlant sempre. Normalment també mai estan mirant cap endavant. Perquè el tir més efectiu és el que dona de costat. Si un fa un desembarcament, si el fa per aquí, doncs si fa el tir per així en diagonal, serà molt més difícil poder-te refugiar. No com el que veiem al desembarco de Normandia, que està el tio allà disparant i dispara tal qual. Aquí es planteja sempre el tir de flanqueig, com es diu, el tir lateral, perquè és més difícil posar-te a la defensiva quan fan un desembarcament. És un... Bueno, una cosa que és curiosa, no és com les pel·lícules sempre. I això és el que deia, no? El que queda és el Caladocas, que encara, bueno, encara es mantenen, a veure si duren més. Aquí tenim la planimetria del que seria actualment, per poder saber doncs, com és l'entrada. Aquest és curiós perquè només tenen una espitllera. No tenen més, o sigui, que a vegades tenen, que hem dit abans, que dos, tres, però aquests només tenen una. I aquests no són aquí, aquests són els d'Alcanar, fixeu-vos on està, que queden a l'aigua ja. Bueno, a Vilanova n'hi ha un que ja l'aigua està per aquí. I a Mataró
fa 3 anys estava per aquí, però les últimes temporades ja ho tenen per aquí, l'aigua. Aquests són els tipus que es van fer a tota la costa catalana, eren d'aquest tipus, que són 3, bueno, són el tipus A, aquell que veiem. Penseu que un d'aquests costava 40.000 pessetes, o sigui que si voleu pensar més en diners, doncs és això. I aquest, igualment aquest, en aquesta època això estaria comunicat i aniria un a l'altre, i això s'ha hagut de desplaçar, perquè no crec que estiguin mirant els dos cap a la mateixa banda, és impossible. Bueno, després també, molt important era, per tot aquest tema, era el servei d'espionatge, no? El servei d'espionatge, bueno, que no fa falta dir que a tots els pobles costaners, no solament a tots els pobles, n'hi havia espies, o havia gent que treballava per els franquistes, no? I moltes vegades doncs, passant informació molt valuosa. En aquest cas, per exemple, aquí teniu el cartell que afirmava, ja diu, no? El silenci i los espies acechan. O sigui, dient, ojo, que n'hi ha espies a totes les bandes, no doneu més informació, que no es noti tant, no? I aquí, per exemple, teniu un plànol de la ciutat de Tarragona amb els objectius militars, i això està fet per espia. O sigui, això està fet directament un plànol de la ciutat i marcava tal qual on estaven els objectius per bombardejar o, bueno, en aquest cas bombardejar, lògicament, però és així, no? Gràcies també faran una bona feina d'espionatge els avions italians i alemanys. En aquest cas són fotografies de finals del 38, això és Cambrils. Això és el port de Cambrils. Mireu que ha canviat una mica ara el litoral, perquè ja veieu, no? Aquí he vist que també hi ha una fotografia de Cambrils, però està feta una mica més cap amunt, és diferent, no? Però aquí ja en tenim les d'Hospitalet. Això és Hospitalet, la platja, i aquí està la carretera Perelló, diu. També hi ha una informació aquí que dona, que és curiosa, que diu que és habitual que n'hi hagin 2 o 3 llanxes ràpides aquí a Hospitalet. No, jo no he trobat res d'això. Moltes vegades anaven posant informació de si alguna vegada havia vingut alguna llanxa, doncs ja quedava, però bueno. I totes aquestes marques que veieu aquí són nius de metralladora. Són els que, bueno, els que potser informació que l'havien passat o que ells inclús podien tindre, doncs, de nius de metralladora, no? Aquí posa inclús 3 o 4 nidos de metralladora. I aquí està dibuixada una trinxera. O sigui que, i això és el Llastres, la desembocadura del riu. I està aquí, una mica més amunt, i inclús n'hi ha més, no? Després en tenia una altra, a veure si, espera, que aquí, el mateix. Aquí posa, això d'aquí és la bateria d'artilleria, posa això també aquí en els canons, i aquí igual, és la continuació, aquí posa fondeadero de 2 o 3 lanxes, que era el d'abans, i aquí diu nio excavado con 3 troneres, o sigui, aquí, i aquí la trinxera i tal, no? O sigui, vull dir que amb aquesta informació que obtenen és important per ells, perquè van utilitzant-la per aquest tipus d'informació, no? I això és el Coll de Balaguer, per aquí està la bateria de 4 canons, i aquí hi ha algunes fortificacions que indiquen, inclús si veieu aquí, està dibuixada aquí una trinxera, per aquí també tenen alguna altra, i aquí diu que trabajos, o sigui, trabajos de fortificació, que és això d'aquí, no? Bueno, per l'altra banda, doncs és important també el que hem dit abans de la defensa des de la costa, des del mar. Però aquí el problema serà que no serà, actuaran, les dues marines no actuaran igual. Franquista actuarà molt més ofensivament, tot i que tenim menys vaixells que no la republicana. La intervenció estrangera serà també molt important, de cara sobretot a controlar el tràfic marítim, que van destinats als ports catalans, i les operacions ofensives envers la costa catalana. Això serà primordial per la defensa. Tant els bombardejos navals, la campanya submarina, la guerra de mines, etc. Ara ho mirarem tot ràpidament, perquè tampoc no és el cas, però en aquest cas doncs, la marina republicana, bueno, això, perdó, això són tots, aquí republicans només tenim
aquests d'aquí. Bueno, això és un... L'he posat perquè és curiós, perquè això és... les llàmines, que són llàmines que donaven als guaites que estaven observant la costa per veure si veieu, per exemple, aquesta silueta, doncs és aquest tipus de vaixell. Però, ojo, perquè igual poden ser d'ells o nostres. Si veieu aquest tipus de silueta amb una torre només, és el Balears o el Canàries. O sigui, depèn, moltes vegades miraven les torres per saber si eren d'un bàndol o de l'altre, no? En aquest cas és curiós, no? I després també, doncs, bueno, tenien aquí els emblemes, no? Si podeu veure la bandera o l'emblema que porta, ja sabeu. Bueno, és simplement curiós de veure-ho, no? I justament en aquestes mateixes llàmines, era una cartilla que venia, no sé si eren 20 o 30 fulls, i venia això d'aquí, que és un mapa d'Espanya, i qui controlava les costes per el tema internacional. O sigui, és curiós perquè Anglaterra, que és en principi és aliada, bueno, o té millor ulls cap a la República, igual que França, controla el nord i controla aquesta banda d'aquí, que això ja ho tenien els franquistes. França controla Galícia, que era franquista. I els italians, Catalunya, i els alemanys, tota la costa de Llevant. Tot això d'aquí era republicà. O sigui, el que fan és que tant una banda com l'altra, o sigui, per exemple, si era una costa republicana, llavors ho controlava a les potències que eren contràries a elles. I al contrari, si era el que controlava això eren la costa catalana, la costa d'Andalusia, per exemple, aquesta d'aquí, era franquista, doncs en controlaven els republicans. Els que estaven a favor dels republicans, perdó. Això serà molt important, que els italians estiguin controlant la costa catalana, serà importantíssim, perquè, bueno, aquest tipus de vaixells italians seran els que estaran tota l'estona fent, patrullant del Cap de Creus fins al Canà, intentant aturar qualsevol comboi que vingués als ports catalans. I aconseguiran alguns, no dic que... Però inclús després el que faran serà retirar-se una mica de la costa catalana i aniran a mitjans del Mediterrani. Penseu que tots els transports de material de guerra venia des de la URSS, els ports d'Ucraïna, Grècia, havien de passar costa italiana. Si ells feien una barrera, doncs pràcticament ho podien aturar molts, no? I és el que va passar en certs aspectes en alguns moments. Bueno, sobre els bombardeigs navals, Catalunya va patir, no va arribar a 20 bombardejos navals en tota la costa catalana, més o menys van estar per aquí. La província de Tarragona va patir dos. Va patir a Tarragona, va patir el 14 d'abril del 37, precisament van ser el Canàries i el Baleares i van estar disparant contra el port. I després a Sant Carles de la Ràpita va haver-hi algun tanteig i tal, però en aquesta zona no. Però ja et dic, eren vaixells molt, molt moderns i poca cosa podia fer la defensa republicana en aquest cas, no? Després sí que seria molt més important la campanya submarina. Són submarins a favor d'Itàlia, bueno, italians, que el que estaran fent serà tota l'estona patrullant per les costes catalanes intentant enfonsar qualsevol tipus de vaixell. En aquest cas, per exemple, aquí tenim un. Aquí teniu el vaixell. És el vapor Navarra. Això és la desembocadura del riu Gaià entre Torredembarra, per aquí, i això va ser un submarí que el va enfonsar, bueno, es va quedar aquí varat, tal qual. Si mireu, em sembla que és d'aquests plafons, el que posa Baix Penedès al final de tot, allà veureu un vaixell que es deia Betis, que va ser enfonsat i es va quedar allà aturat, feia un des d'Almeria fins a Barcelona i es va quedar allà, es va quedar enfonsat. Bueno, la campanya del tràfic marítim continuaria. Això són mines submarines que es van col·locar entre... Això és, bueno, és Begur, Palamós... Van enfonsar tres vaixells. Un anglès, un grec i un francès en tres dies, fins que ja van veure que aquí passava alguna cosa. Llavors ja feien la ruta ja la feien més pegada
per aquí cap a la costa. No? Però bueno, és curiós per veure aquest tipus de croquis, no? Que són les mines, i com estaven col·locades. I bueno, simplement jo aniré més ràpid perquè això tampoc no és... Això són els tipus de vaixells, el que, doncs, la nacionalitat, doncs, el classe de material que portaven i on anaven. Aquí, no? Això és, tot això és informació franquista. Tenien agents franquistes, estaven per exemple al port de Marsella i era molt fàcil, li preguntaven al mariner d'on veniu? De tals. I d'on aneu? A tal lloc. Vale, doncs ja està. I què porteu? I moltes vegades la informació la tenien així de senzill. O sigui, no hi ha res més. No? I després feien, doncs, tota aquesta relació de vaixells i el que portaven i on anaven i tal. O sigui, els franquistes sabien molt bé tot el que estava passant al bàndol republicà en molts casos, en molts aspectes, com aquí podeu comprovar. Després ja aquí ja ens fiquem ja amb el tema d'aquí de propi d'aquí de projecte de desembarcament de l'Hospital de l'Infant. De dir que no es va fer cap projecte de desembarcament a tota la costa catalana en cap moment fins que arribem a finals de gener, a finals de 1938, novembre de desembre, i es planteja fer un desembarcament de tropes de franquistes aquí, a l'Hospitalet. Presumiblement havien de vindre des de Vinaròs i Sant Carles de la Ràpita. Estem parlant de 3.200 homes, uns 4 batallons. S'havien d'ajuntar, sembla que eren en 20 barques de pesca, cadascuna d'elles, de pesca, bueno, eren vaixells, no eren molt grans, però anaven remolcats i anaven fins al far de la Banya, i aquí harien convoyats per vaixells de guerra de la Marina franquista, per si qualsevol cas, doncs a les 5 i mitja, 6 del matí, desembarcar a la desembocadura del riu Llastres, més que tot seria la banda, és l'altra, la platja sud, em sembla, sud? És que no sé, és la que tira cap a la Mella. La platja que és més gran i tenia millors condicions. Doncs aquesta, aquí és on havien de desembarcar, per agafar el col de Balaguer per l'esquena, perquè les altres tropes estaven intentant venir per aquí. No? Què va passar? Que al final no es va fer, perquè l'avançament de les tropes franquistes va ser tan ràpid que al final això no es va plantejar. Però inclús els propis franquistes, els seus informes, no tenien... No volien fer-ho, ho plantejaven d'una manera molt difícil. Sabien que hi havia nius de metralladora, sabien que hi havia bones posicions defensives i no volien perdre molts homes aquí. No volien fer-ho. De fet, havien de fer Vilanova i el Drú, havien de, a les 4, 3, 4 del matí, havien el Canàries i el Baleares situar-se per aquí i disparar contra Vilanova. I així els soldats republicans que estiguessin en aquesta zona anirien aquí. O sigui, el que volien fer una finta era fer un engany de fer un intent de desembarcament en aquesta zona quan en realitat ho farien aquí, per instaurar forces. És curiós, però bueno, al final no es va fer. Però sí que es va fer abans tota la preparació de l'operació, i aquí, per exemple, això és un dibuix que fa un delineant que va, és un oficial que va a un submarí que havia estat un submarí italià, després passa a ser el general Sanjurjo, el submarí li diuen així, i estaria per aquí, per aquesta costa, vigilant i mirant a veure el que hi havia. I aquí teniu uns dibuixos que estan molt ben fets, la veritat. Això és l'Hospitalet i dibuixa tot el que està veient ell des del submarí. Inclús doncs, posa doncs, la... el que hi ha, no? Bifurcació de la carretera, barranco no sé què, de Caladoca, i tres casamates de hormigón. Aquí es veu el dibuix de les dins de metalladora, per exemple, i aquí es veu l'hospital. És molt curiós, no? I diu on està situat, a més a més, a 1,15 milles de la punta de la Oca. Aquest és un dibuix, aquest és un altre que es veu molt bé, aquí es veu molt bé, i et diu que aquí hi ha uns arbres, no? Arbolada, les tres casamates que sortien abans doncs són aquestes d'aquí, bueno, és casa derruïda, o sigui, imagineu el que està veient, estan veient tot, o sigui, us estaven controlant, en aquella època us estaven controlant des d'un submarí, no? I és molt, molt curiós, o sigui, i a més amb el detall dels dibuixos aquests.
I l'últim dibuix és, en aquest cas, ja és l'Illot del Tor, això d'aquí, i el Castell de Sant Felip, que aquí, clar, veuen aquí i aquí veuen una, com una bateria, es pensa que aquí hi havia canons, no? Aquí no van ficar canons, però ells veuen aquí un tipus de construcció i si es pensaven que sí que n'hi havia, i ho posen aquí, no? I posen aquí que estava, i després arbres, bueno, és que és molt, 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 molt curiós els dibuixos aquests, no? Jo mai me'ls havia vist, i més que l'hagin fet des d'un submarí. I des del submarí igualment, pas que no es veuen molt bé, però això és l'Hospitalet de l'Infant. I fan fotografies, o sigui, a banda del dibuix, fan les fotos, i es veu aquí, i això és la platja, però on havien de desembarcar, estaven mirant a veure quin era el punt més òptim per fer l'operació, i van decidir que seria aquest d'aquí, perquè aquesta platja era més petita. En canvi, aquesta és molt més gran, oferia millors condicions, però estaven patint per les defenses que n'hi havia tant aquí i més cap allà. Però bueno, tot era per intentar agafar l'Hospital de l'Infant i sobretot les fortificacions de Coll de Balaguer per l'esquena. No? Aquestes fotografies que no es veuen molt bé, pensava que es verien millor i no. Bueno, és curiosa aquesta, sí, no. Aquí, ah, mira, pensava que no les havia ficat, sí. Aquestes són les altres, aquestes que es veu una mica millor, tot i que estan fetes, no estan fetes del mateix lloc, sembla, però bueno, sembla que es va movent una mica, no molt, però són curioses de veure, i aquestes són, ja et dic, són de finals de 38, de que estaven precisament, havia passat l'aviació fent les fotografies aquelles que hem vist abans, i després va passar el submarí. I el submarí va passar dues vegades, va passar primer per la zona de més de baix Penedès, Tarragones, i després va vindre cap aquí. Però estava observant quin era el millor punt per desembarcar, i al final van decidir aquí, però tot i així no ho van fer, no, al final. I aquí teniu, per exemple, l'ordre d'operacions. Aquesta és l'ordre d'operacions, són uns 10 fulls en total, solament he posat el primer perquè tampoc feia falta, i aquí diu, no, la missió és desembarco de 4 batallones en les pròximes de Hospitalet, i probablement enllaçarà amb les forces que avancin per terra, però pot ocórrer que permanessin unes 48 hores a terra i reembarquin, o sigui que no se les veien totes, no? Era de dir, bueno, farem això i si no venen els reforços tornarem un altre cop. Però bueno, és curiós, dona molta més informació aquesta. Ja, bueno, això també ho passarem una mica per davant, perquè la defensa de costa que estàvem parlant des de la Marina, doncs, no és molt eficient. De fet, la Marina Republicana, a banda dels cartells i a banda de fer acomboiaments a transports marítims, continuarem fent una estratègia ultradefensiva, estarà sempre a la base naval de Cartagena i poques vegades es veuran convois, es veuran, bueno, accions de la Marina Republicana per les costes catalanes. És un tema una mica, doncs, que els historiadors han entrat una mica a debatre això, no? De que per què no van tindre un altre paper. Però bueno, el que sí que va tindre un paper una mica important va ser la flotilla de vigilància i defensa de Submarina de Catalunya. És una flotilla que són pesquers, que eren 10 pesquers com a molt, es van ficar 2 canons a cada pesquer, eren de 30 persones el que hi havia, i a defensar la costa. I clar, uns pesquers amb uns canons que estaven parlant molt petits contra el Canàries, el Balear i tot això és... Però el que sí que van fer i van treballar molt, van fer de convoyar molts transports marítims d'aquestos que venien carregats de material, i sobretot entren i surten cada dia als ports de Girona, sobretot. Així acabaran molts d'ells, que de 10 només sobreviuen 3 vaixells, que són d'aquest tipus. Aquest és el vaixell, i això és un del CIFNE, això és de l'informe d'espia franquista. Bueno, i tenien ja controlat el tema com era el vaixell, com anava. Són 2 canons i una metralladora i poca cosa més. El que sí que és curiós també és que militaritzen uns vaixells pesquers encara més petits, que són amb 4 pescadors de la zona, i el que faran serà rastrellar, fer un canal de navegació per rastrellar si hi ha mines. Abans que hem vist el tema de les mines, doncs clar, és un patiment pels republicans, i llavors utilitzaran això, utilitzaran uns vaixells petits de dos en dos, un aquí i un altre aquí, és un quilòmetre de distància en total, amb una xarxa
enorme d'un quilòmetre entre un i l'altre, i intentant recollir les mines que poguessin haver-hi. I això ho farien cada dia. De fet, aquí venien dos vaixells de Cambrils que venien fins al cap del terme i tornaven. I fins al cap del terme venien dos més de l'Ametlla. Així, aquí es veu una mica el que feien, no? Que seria, bueno, aquí clar, això és el cap del terme ja, però aquí es veu millor com per on sortien i entraven, no? I com feia aquest canal de rastrellament tota l'estona. Bueno, simplement és curiós de veure que són aquests d'aquí. I són gent que eren pescadors d'aquests llocs, perquè parlant un dia amb el, bueno, vaig parlar amb el que era el de Ros, l'arxiver de Ros, em deia, sí, aquesta gent jo conec el pare aquest el coneixia, aquest tal, i eren pescadors que els militaritzen, no? En aquest cas tenim aquí dos de Cambrils i els dos de l'Ametlla, i el nom del vaixell, el nom militar de 124 i el nom que tenien després, el de sempre, no? I ja per últim, ja per acabar, perquè ja estem passant d'hora, no? Sí, bueno, és la defensa des de l'aire. Bueno, això, aquesta fotografia suposo que l'heu vist alguna vegada, que és molt... són tres avions italians sobrevolant això d'aquesta Tarragona. I bueno, és que com a resum així principal és que no, els elements antiaeris a la costa catalana pràcticament ni existeixen. Llavors, els franquistes amb els seus avions, els seus aparells, poden fer el que vulguin, pràcticament. O sigui, aquest és el Sabatetas, el que li deien, el Henkel G59, que el que feia era, venia, em sembla que va explicar l'altre dia, perquè t'he vist la diapositiva l'altre dia i dic, mira, i el que feia era, atacava, o sigui, feia un bombardeig, sempre ho feia de nit, normalment. S'endinsava un altre cop al mar, estava mitja hora i podia tornar a vindre un altre cop, no? Era la seva estratègia, eh? Eren de la Legió Còndor. Aquí, per exemple, tenia el bombardeig dels ports catalans, o sigui, ports de Barcelona. Bueno, són uns croquis, són uns dibuixos que estan bé, perquè et diuen per on entra l'avió, les bombes on cauen, aquí veieu dos vaixells, i per on surten, no? Tal qual. I aquí igual, no? El port de Barcelona, Montjuïc, els objectius que tenen sempre, no? Aquí és on està, per exemple, l'Aquari de Barcelona, si és el Mare Magnum, doncs, justament. Jo és que vaig a treballar un any a l'Aquari i per això l'he posat, perquè feia gràcia, perquè aquí és on, per on sortíem, perquè no es veiés la gent, aquí és on sortien a fer el descans. I va caure una bomba justament, com vaig veure, dic, hòstia, això és l'entrada que tenien de l'entrada d'aquestes de personal. O sigui que, i ja veieu, no? Les bombes on queien i tal. Els objectius en nuclis industrials, el mateix, són això d'espia, una fotografia d'aquestes de Gavà, de la roca de Gavà, aquí l'havia el tren, tal qual, el mapa, on això li passaven directament als aviadors italians i així ja sabien on havien d'anar, i aquí a Sant Adrià del Besòs, el mateix. Bombardeig a la xarxa ferroviària va ser Sant Vicenç de Calders, per exemple, que està relativament a prop d'aquí, 101 bombardeig, 101 un atac. Va ser el tercer lloc, Barcelona-Tarragona, Sant Vicenç de Calders, va ser el tercer lloc on més bombes, bueno, més atacs va patir, no? Aquesta fotografia, per exemple, és de Flix. Això és l'electroquímica de Flix i l'estació que està, com està al costat, la via del tren, doncs era un objectiu primordial pels... Bueno, pensava a alemanys i italians, no? Que són els que bombardejaven sempre, no? Per trencar les comunicacions. Centres militars, això és per exemple, això és l'aeròdrom del Prat, el que és l'aeroport ara. Doncs tot, mireu aquí dos atacs de dos dies, totes les bombes que van caure, igual, el mateix, centres militars. Bueno. I després, aquesta ja és més d'aquí, i aquí, això és el col de, bueno, és la bateria sud, és aquesta banda, per aquí la tenim, i és un objectiu militar també, l'estan buscant i les bombes venen en aquesta direcció, tal qual. Aquí es veurà millor, aquí veieu la bateria i les bombes van caure una mica, aquí no van arribar, però ja veieu que buscaven l'objectiu, l'objectiu és simplement aquest, intentar eliminar la bateria de costa, no? I ja per últim, doncs, seria això, doncs, què va plantar, com va poder plantar la cara a la República? Doncs, bueno, amb uns avions
Aquest avió encara era modern, però normalment són avions més de segona línia que els fiquen a la costa per intentar protegir-la amb una esquadrilla de defensa de costes que faran. Aquí teniu un parte del que seria, bueno, aquesta, una observació que fan durant un dia. I el més curiós és que al principi de tot van utilitzar bueno, els alfacs, el que era un centre d'avions, utilitzaven el que era els alfacs per, bueno, per volar des d'allà. No? Després ja no, després ja són, van directament als aeròdroms, com serà aquest cas el de la Pineda, bueno, Salou, que ja veieu que era un aeròdrom, aquest era molt complicat, deien, i després, de fet, ho van deixar de practicar d'allà perquè van haver-hi força accidents a l'hora d'aterrar i despegar, era força complicat. I els elements de defensa antiària, bueno, això són res, això són estacions de ràdio per intentar bueno, intentar escoltar el tema de comunicacions pel tema dels avions, no? les alarmes i tal, no? Però aquest ja és més endavant i a més això és d'espia també, o sigui que aquí és una mica doncs, el que tenien. No? I ja aquest és l'últim, això és molt curiós perquè és el torpede aeri, és un... Bueno, és un invent que va fer un caporal de Barcelona, que es deia Josep Belmonte, que era conductor, era xòfer, i va inventar, bueno, el primer coet, el que són ara els míssils i tal, doncs aquest home va inventar el coet. Aquí veia un coet al costat seu, i era una mica rudimentari. Mireu el transport i mireu tal qual com el llançava, i això són les costes de Garraf, això és Vallcarca, el port de Vallcarca, Beitet, i aquí està qui va fer les proves. El que passa és que ell es queixa, hi ha una carta que fa, al mitjans del 37, la carta que fa al Companys, perquè diu, és que no m'heu pres en sèrio, o sigui, jo tinc aquí una arma nova que podria utilitzar-se contra els avions i contra els vaixells, tal qual, però no, al final no el van financiar, no el van voler, i llavors no va quedar aquí. Però és molt curiós perquè després, bueno, és, la Guerra Civil jo crec que és l'únic, com a molt jo no he trobat res més en un altre lloc, que facin aquest tipus d'invent, o sigui, el tema del coet. No? Per últim, aquest llibre és meu, és gratuït, i aquí teniu tot el que està explicant una mica jo així per sobre, ho teniu tot, és gratuït. Si entreu a l'arxiu del Port de Tarragona, ho podeu descarregar. Trobareu les fotografies, totes les fotografies que d'Hospital de l'Infant, n'hi ha força informació. Teniu tot el que he ficat de l'Hospitalet està aquí, pràcticament. I són 350 pàgines, però ja et dic, el millor, que és gratis. O sigui que ho podeu descarregar, ho podeu veure, podeu fullejar una mica, ho teniu. I després, clar, després estarà aquest, que aquest és el que segurament, és que ens ha vingut avui la portada i la veritat és que he hagut de fer-la avui mateix i no m'ha donat temps a fer-ho molt bé. Aquest llibre que hem fet entre l'Alfons, el Jordi, el Joel i jo mateix, el dia 13 d'abril, si no canvia la data, a les 7:30 segurament, on presentarem aquest llibre. Aquest llibre són 130 pàgines aproximadament, està tot el tema del Coll de Balaguer, totes les fortificacions, els estudis que s'han fet, o sigui, hem inventariat tot el que es va fer fa uns anys i, bueno, i jo crec que estarà bé perquè és un altre, bueno, un altre punt de vista i intentar sobretot donar publicitat al tema del Coll de Balaguer que ha estat molts anys sense saber el que era, sense saber el que hi havia. Doncs aquí, en aquest llibre, ho tindreu tot. Per la meva part, jo he estat molt pesat, he anat ràpid ja al final. Moltes gràcies. Vale? I bueno, si teniu qualsevol pregunta, podeu fer. Eh? Si teniu ganes i teniu temps. Per la meva part, ja està.